Nosaltres estem fora del recinte del Mobile World Congress per ensenyar-vos una alternativa a aquest esdeveniment que tant mobilitza la ciutat. Es tracta del Mobile Social Congress, un congrés alternatiu organitzat per Setem Catalunya per reivindicar un model electrònic més just. Les organitzacions que hi participen, com per exemple Amnistia Internacional, Fairphone o la UPC, diuen que en aquest congrés de telefonia mòbil s'amaguen l'impacte social i ambiental de la producció de telèfons mòbils. Tenim amb nosaltres a l'Alba, que és representant de campanyes de Setem. Bona tarda, Alba. Hola, què tal? Explica'ns, aquí al casinet d'Hostafrancs esteu debatent temes que queden rere els escenaris del Mobile World Congress. Sí, és el que deies, no? El que detectem és que el Mobile World Congress és un congrés fet per la indústria, basat en aquest desenvolupament tecnològic incessant, no? I que en la lògica de maximitzar beneficis per les empreses del sector no té en compte els impactes socials i ambientals de la indústria. I d'impactes socials, de què estem parlant exactament? De l'extracció de minerals, de les condicions laborals? Sí, parlarem d'aquestes dues temàtiques, entre d'altres. Pel que fa als minerals, doncs hem estat ja presentant, estan ara mateix Amnistia Internacional i la xarxa d'entitats pel Congo, parlant del treball perillós, del treball infantil i del finançament d'alguns dels grups armats que hi ha a la República Democràtica del Congo a través del comerç de minerals. Per part de Setem Catalunya presentarem també el tema dels drets laborals a les fàbriques, on s'estan produint per les grans marques els productes electrònics com telèfons i altres aparells. Doncs moltes gràcies, Alba, per explicar-nos de què va aquest Mobile Social Congress. Ara anem a veure el Daniel, que ens explicarà com estan reparant aparells electrònics, que aquí just en el Mobile Social Congress tenim un taller de reparació. Buenas tardes, Daniel. Hola, buenas tardes. ¿Qué estás reparando ahora mismo? Mira, estamos abriendo un ebook, un lector digital, ¿vale? Para intentar darle una segunda vida. Un momento, ahí estamos, ¿vale? Aquí estamos. Mira, aquí el problema que teníamos aquí era que este conector, que es el conector de alimentación, es lo que siempre se rompe, ¿vale? Entonces, al final, si no consigues a nadie que lo abra y que le eche una mano, esto va a la basura, ¿vale? Entonces, lo que intentamos hacer aquí un poco es todo lo que sea electrónico o eléctrico, darle una segunda vida. Por lo tanto, estáis combatiendo contra lo que se llama obsolescencia programada. Bueno, a ver, sí y no, porque recién también intentaba explicar esto. Hay algunas cosas que sí tienen obsolescencia programada, los aparatos de electrónica avanzada, de impresoras y móviles, pero en este caso el error de esto no era un error de obsolescencia, simplemente era un problema eléctrico, electrónico, ¿vale? Y sí puede ser reparable y no estaba programado, digamos, que esto se rompiera, ¿vale? Vale, muy bien. Y ahora están viniendo gente. ¿Desde cuándo estáis aquí? ¿Desde las 6? ¿Ya ha venido mucha gente a reparar sus objetos? Sí, estamos aquí desde las 5:30, han venido personas con móviles, tenemos un portátil aquí al lado, este lector digital y antes 2 móviles también. Por lo tanto, reparáis todo tipo de aparatos electrónicos. Sí, electrónicos en general y eléctricos también, sí, claro. Pues muchas gràcies, Daniel. Aquí en el Mobile Social Congress també tenim un apartat que el que fan és una sèrie de persones amb diferents ordinadors ajuden als assistents a baixar-se programaris de forma gratuïta. Veiem una d'aquestes persones que està intentant baixar un programari. En alguns d'aquests assistents tenen una llista i el que fan és anar donant hora i van reparant i ajudant a aquestes persones a baixar-se programaris.